veure com amb un compàs passa això, o aquelles tres notes finals de l'obertura, la força que tenen i el record que et poden donar durant tota l'obra. Quan tornes a escoltar la segona vegada si la tornes a començar, al final de l'obra podria haver-hi l'obertura una altra vegada i ho entendries, perquè aquelles tres notes tan ben posades. No? Sí. Bueno, i aquí tornaríem al de l'inici, tota la simbologia maçònica també, clar, és el 3, és l'home, el 5, o sigui, el 2 és la dona, llavors tot el joc dels 3, dels quintets, dels 3 acords del principi, la tonalitat és en mi bemoll, que és la tonalitat maçònica, totes les... Però clar, les tres portes també. Les tres portes, exactament. Totes les tonalitats van relacionades, mi bemoll és la tonalitat maçònica, do menor, que és el relatiu de mi bemoll, és el to dels armats, el to dels sacerdots, o sigui, tot està molt entrelligat. Però jo tinc la sensació que si tu no coneixes tot això, també funciona. No. Sí, l'espectador que no ho coneix, això... No té per què conèixer-ho, exactament, i però també ho sap, d'alguna manera. Hi ha una carta de Mozart al seu pare que li diu, escolta, he fet una obra carregada de contrapunt, carregada de cànons per inversió, perquè tots aquells que em van criticant a Viena i que diuen que la meva música és lleugera i que la meva música és més senzilla, doncs aquests quedaran servits, perquè els hi he fet una obra que no deixa espai i quedaran... I en canvi en forma d'opereta així... Però llavors diu, exacte, però els altres, sense saber per què, també els agradarà. O sigui, aquests que saben el què s'hauran de treure el barret perquè no tenen opció. Però els altres, sense saber per què, també els agradarà. Aquesta és la gràcia. I diran, no sé per què m'agrada tant, o perquè hi ha contrapunts i perquè hi ha tot això. No, ni ho sabran, no ho sabran mai, i els contrapunts no els hi seran un obstacle. O sigui, no necessitaran saber rendir-se a la... No. El que no ho sap, això hi ha anècdotes, però sembla ser que van fer totes unes proves antropològiques a unes tribus africanes que no havien escoltat mai música occidental. I els hi van portar un gramòfon i els hi feien escoltar diverses coses i veure la reacció d'aquells indígenes. Un quartet de corda de Beethoven, estaven tots seriosos allà, ningú sabia res, de cop i volta, passant músiques i músiques, va sonar l'Eina Kleine Nachtmusik de pim, pom, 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 i de cop es van mirar tots i van somriure, tots aquells indígenes van posar a somriure. Què és el que fa somriure de la música? Què és el que t'emociona tant? D'una cultura tan allunyada.